Bueno, a l'Antoni, com a persona, el conec fa uns anys, però la seva obra la coneixia des de fa molts més anys i, de fet, de casualitat, perquè ell estava al TEA a principis dels anys 70 i per aquestes casualitats que vas a passar allí la Setmana Santa, l'estiu, que en aquella època anaven molt, coneguérem la galeria en la que ell exposava d'una forma coses seves, permanent, i la veritat és que vaig conèixer per primera vegada la seva obra a través d'esta coincidència i després ja per la seva evolució, per el propi interès meu en l'evolució de les corrents artístiques. Evidentment l'Antoni és un exponent que avui en dia és imprescindible tenir-lo en compte. I després, personalment, també una altra coincidència en uns dels sopars de les nits del octubre, que van coincidir en la mateixa taula, i això ens vam conèixer allí, i després ja ell per Barcelona va vindre una vegada i més vegades que hem estat en el seu mas, museu, casa, taller, ho és tot. I on realment em portes una visió de la magnitud de l'obra de l'Antoni i de la seva capacitat infinita de creació i la seva versatilitat i la seva pluridimensionalitat, i a l'hora de tractar totes les matèries, de tractar totes les tècniques, el perfeccionisme amb el que treballa des de l'inici fins al final, el seguiment absolut de tot. És que és un home del Renaixement, però que afortunadament el podem conèixer avui en dia. En l'obra d'art i els seus continguts n'hi ha per a tots els gusts. Hi ha gent que es queda en la pura plasmació plàstica dels colors i dels sentits, i hi ha gent, com l'Antoni, que a més de la creació plàstica pura, diu coses i vol dir-les, i les vol expressar i les vol comunicar. I això pot haver tingut una etapa de ser ignorat per moltes corrents artístiques, però en el món on s'aprecia el pensament, el poder manifestar idees i poder manifestar missatges a través de l'obra artística, al igual que se fa a través de la literatura o se puga fer fins i tot de la música, és d'agrair. És d'agrair perquè l'obra d'art, des del meu punt de vista, també ha de ser comunicació. I a part d'agradar als sentits, t'ha de dir alguna cosa, i aquest alguna cosa pot ser un simple estar a gust i agradar-te, però també fer-te pensar. I el fer-te pensar és avui en dia una de les coses que no han estat molt de moda. De vegades és millor evadir-se, oblidar, no recordar, i una bona part de l'obra de l'Antoni Miró ens està recordant que el territori s'està destruint cada dia, que la pobresa existeix, que les guerres estan ahí, que la injustícia és una realitat, i és cert, n'hi ha gent que això no li agrada. Bueno, si no li agrada tampoc pots fer res.
però els que pensem que sí que és important ho trobem molt unit a l'obra de l'Antoni i és un dels valors inqüestionables de la pròpia obra. L'Antoni és una persona que les seues exposicions han recorregut Europa i Amèrica i més continents, no? I la seva obra és coneguda, però passa com tantíssimes altres coses, com que és un creador que hauria d'estar reconegut en la seva pròpia terra, en el seu propi poble, més de lo que ho està, i no ho està. Tampoc ho va estar l'Ovidi, com tantíssims altres. Però que l'Antoni tampoc necessita que se li faci aquests reconeixements, evidentment, però sí per nosaltres, com a cultura i com a país, cal apreciar els creadors i els nostres autors, i és més una qüestió que ens afectaria al propi sentit cultural nostre que les pròpies necessitats de l'Antoni. És un deute més que evidentment ell no necessita, però que la cultura del país sí que necessita. A través dels seus pinzells, com també a través de la seva incansable gestió cultural, és molt el que Antoni Miró ens ha oferit a tots i totes. Gràcies, Antoni. Gràcies per tot això i per tot el que encara et queda per donar-nos. L'Antoni Miró com a persona que he pogut jo anar descobrint és la de l'intel·lectual compromès amb el seu poble, amb la seva cultura, malgrat els temps que corren, en el que tal vegada el més fàcil seria no estar-ho. El record d'una figura com la de l'Ovidi, el seu compromís amb ella i amb tot el demés. És dir, al gran artista s'ajunta la gran persona, en el que per a mi personalment avui en dia una cosa sense l'altra sembla que pot tocar la frivolitat. L'artista que és l'Antoni Miró, per a mi, unit a la persona que ho és, el fa una persona extraordinària.